Hola, bon dia, senyores i senyors. Què tal? Com estan? Benvinguts a Grup Televisió. Comencem en força avui, el dia 8. Dia 8 ja de gener, com va passant el temps. Espero que hagin gaudit de les cavalcades. No? La veritat és que des de Grup Televisió hem anat informant d'algunes de les cavalcades més interessants que hem pogut observar a la província de València, com la de Veretúse, la de Beniparrell, la de Torrent, també, que es va emetre per Horta Televisió. I moltíssimes gràcies per comptar amb nosaltres, per entretindre's, per informar-se i sobretot per estar al tant de tota l'actualitat a la província de València. Comencem amb una notícia que vaig a fer-me ressò i segurament es va aparèixer més o menys interessant. Bé, tots sabem, no?, com han pujat els preus els últims 2 anys. No? Bueno, ahí tenen un supermercat. Els supermercats diuen que havia pujat evidentment l'electricitat, havia pujat el carburant, per tant el transport dels productes s'encaria i per tant tenia una conseqüència en els supermercats. Però què ha passat? Per això i vull fer-me ressò i vull traslladar-los a tots vostès que estan a casa, i és que els supermercats, alguns supermercats, comencen a retirar marques que acusen d'aplicar pujades de preus excessius. I s'ha obert una guerra als supermercats i, per exemple, Carrefour ha obert foc negant-se a distribuir els productes de PepsiCo des de dijous passat, i és que els supermercats estan intentant assenyalar precisament que si seguissin pujant els preus no és per ells, sinó per aquelles marques que l'estan imposant, no? I si es puja des de preus. Carrefour ha pres aquesta mesura i s'ha negat a vendre qualsevol producte de la marca PepsiCo en França, no? Se suposa que després s'aplicarà també a Espanya, a Itàlia i a Bèlgica. És a dir, se seguirà la mateixa política de grup davant del que aquestes fonts qualifiquen com a pujades de preus escandaloses i injustificades. Evidentment, Carrefour no parla de preus, sinó parla de nivells excessius, no? Utilitzant aquest terme, aquest eufemisme, no? Nivells excessius, etc. Però al cap i a la fi el que passa és que si pugen els preus perquè s'encareix el gasoil, no? Que és, diguem, el carburant que se sol utilitzar per a transportar en camions els productes, no? Si se puja el gasoil, puja l'electricitat, pugen els preus, però no té massa sentit que seguissin pujant els preus quan precisament matèries com el gasoil, matèries com l'electricitat van baixant. És injustificable. Per tant, és la primera vegada que un supermercat, una gran companyia, es nega a vendre productes d'aquelles marques que seguixen, no?, aquesta escalada ascendent de pujades de preus. Ja després, imagina que altres supermercats començaran ja a pensar molt bé què van a fer, perquè sempre en gener és quan comencen les negociacions entre els productes, entre les marques i els grans superfícies o supermercats. De totes maneres, és la primera vegada que un supermercat se nega a vendre uns productes d'aquelles marques que decideixen seguir aquesta escalada de preus. Després que cadascú prenga les seues decisions a l'hora de comprar, però jo ho tinc ben clar. Serem a parlar del tema del temps. Què va passar el temps els pròxims dies? El dia d'avui, avui ens hem alçat una miqueta gelaes, no? De sobte ens hem llevat del llit i hem dit així, què passa? No? De sobte ja les temperatures han començat a baixar, no? Justament ha coincidit també en la finalització de les cavalcades Rei, que per cert va fer una temperatura molt bona per anar amb els nanos a gaudir de les cavalcades de diverses localitats de la província de València, però l'augment del fred està ahí i també l'augment dels ratxes de vent, sobretot al nord de València, i també, atenció, també apareix un descens de la cota de neu que podria aparèixer ja els primers flocs, no? Perquè hi ha molta gent que diu, és que vull anar a esquiar, vull anar amb un nano amb el trineu, encara que siga, no? A tirar-nos, però clar, no hi ha neu perquè aquesta temperatura no és una temperatura que primer s'aplique, no? Perquè després pugui la gent anar a gaudir precisament a les pistes de neu que tenim pues, ben a prop, no? Com pugui ser a Valambre, no? Que tenen ahí al costat, no? Pràcticament. No? Sí que volem comentar que des d'AMET està dient que, atenció, estiguin alerta, perquè ja van a llaure ratxes molt fortes de vent, no, sobretot, però, com hem dit, per al nord de València, també a l'interior, i no es descarten a la resta. I atenció, perquè en uns dies ja tornaran a altra volta les precipitacions febles i disperses
a l'interior de València i, atenció, les temperatures que seguiran baixant, no? Si aquests dies ens alçaven al voltant d'una temperatura de 11 o 12 graus, segurament ja a partir de demà ens alçarem al voltant de 3 graus. 3 graus és ja camiseta, ja saben, camiseta i ben calenteta, una bona bufanda i un bon jaquetó, això no falla. Bé, després d'aquestes notícies sobre els preus incessants de supermercats que continuen pujant, sobre el tema del temps, anem a parlar d'art. I què anem a parlar d'art? Anem a parlar d'art, anem a parlar de pintura. Anem a parlar d'un dels grans artistes de la pintura postimpressionista. I per a parlar d'aquest tema, com no, tenim sempre el nostre col·laborador expert, pintor també, evidentment, bueno, i que va analitzar amb nosaltres algunes de les obres del gran Paul Gauguin. Tenim ací a Ferran Boscà. Què tal? Benvingut. Gràcies, bon dia. Un plaer, com sempre, perquè la veritat és que cada vegada que vens es deixes bocabadats amb els teus anàlisis d'aquestes obres fantàstiques que segurament alguns de vostès els sonaran, no? Encara que no siguem experts en pintura, sempre ens encanta que hi hagi gent que sí que ho siga, no? I ens transmeta aquesta devoció per aquest art tan especial. En aquest cas, anem a parlar, Ferran, de Paul Gauguin, un pintor dels grans, el que podem dir avui en dia, influencers. Sí, bé, diguem influencer a qualsevol xafat que hi hagi en algun vídeo, ja se li considera un influencer, no? Però estem parlant d'un influencer real, d'una persona que a finals del segle XX, finals del segle XIX, perdó, realment va crear una gran expectació, no? Junt a Cézanne, junt a Van Gogh, no? Van crear una nova forma del que després seria l'art modern. És interessant que parlem de Gauguin. Vingué la idea que parlàvem de Van Gogh, és la mateixa època, Cézanne és algo major, però també tot està relacionat. I són pintors complexes, sofisticats, però que la gent pot entendre-los, perquè sempre ens donen algo popular, algo màgic que comunica, que és al final, jo crec que és lo important en l'art, que n'hi ha que reivindicar-ho. Gauguin, com a pintor, per mi ha sigut molt important. Hi ha hagut períodes que l'ha estudiat i hi ha períodes que no m'ha agradat, que ha tingut aquesta relació amorosa que tens a voltes en coses que són complicades. Però és molt interessant, Gauguin, ara els quadres que veurem van explicant-ho, com tot el que ell perseguís, tu dius, podria ser un influencer, efectivament, marca un canvi en la pintura i és un revulsiu. Però jo voldria també comentar paradòxicament que no és una pintura moderna, no preconitza una pintura moderna, ni ell ni Van Gogh. En realitat són antimoderns, ells busquen l'espiritualitat, busquen un poquet anar contra el món industrial. Gauguin busca el que jo denominaria l'arcano, és a dir, la cosa, la religió, diríem, antiga, profunda. Lo busca a través de la, diríem, de la cultura popular també, això en els quadres ara podem distinguir una miqueta. Jo crec que aquesta idea seria interessant que la desenvolupem. Sí, i evidentment a mi, jo com no soc neòfit en el tema de pintura, sí que observe, no? D'entrada ja el que més m'impressiona sempre és la part dels colors. Són colors molt especials, molt vius, no? A mi me crida molt l'atenció, no? D'entrada. I aquesta búsqueda és intencionada? És intencionada i és revolucionària en el moment. Però, tornant a lo d'antes, no seria novedosa, és a dir, en la pintura bizantina antiga i en pintures, diríem, anteriors a l'impressionisme, per supost, i a l'academicisme, la pintura no era una pintura copiada de la realitat, sinó que era una pintura idealitzada o sagrada, en Bizanci, els fons eren daurats i totes aquestes formes. D'alguna forma, Gauguin recupera tot això. I veurem també que contra el que estan ells és contra tot la visió científica, impressionista, de veure el món com una càmera fotogràfica, l'atmosfera, copiar el món. Ells pensen que la pintura, particularment Gauguin sempre diu, la pintura no n'hi ha que copiar-la del natural, tens que imaginar-la, tens que recrear-la a partir de l'interior. Llavors, en Gauguin és molt evident que els colors són colors, diríem, que no són els de la realitat i no n'hi ha atmosfera, sinó són colors i sobretot pensem en aquell moment. Avui en dia, evidentment, el color està en tots els puestos, però, però en aquella època, ixe roig que li agradava tant, ixe color, que en això Van Gogh també. El que passa és que en Van Gogh la factura és, diríem, desordenada, pastosa, i Gauguin són làmines de color molt suaus, molt medides. Les línies molt marcades. Les línies molt marcades.
D'això, si vols que entrem ara, entrem. Sí, entrem ahí, entrem ahí. Perquè en la confusió contemporània llitges coses i diu, no, és que Gauguin era, diríem, postimpressionista, sí. És cert que era postimpressionista, era sintetista, que quan va la pintura és molt sintètica, era un simbolista en quant que la pintura ja no és, perdó, la pintura, diríem, de coses naturals, sinó que tot té un valor simbòlic. Era una pintura que venia del cloisonisme, el que ell planteava, que potser és la definició que més ens pot il·lustrar ara. El cloisonisme era pròpiament les vidrieres, les vidrieres antigues, que són cristalls de colors, que tenen un plom que va unint-les, i aquest plom és el cloisonisme, en el sentit que ho reivindiquen, a dir, no volem atmosferes, no volem que la forma estigui dissolta, el que volem és que la forma estigui retallada. Val. Això se basaria en una inspiració bizantina, una inspiració de les vidrieres de les primeres esglésies romàniques? Sí, en certa manera sí, però en certa manera també és el tema de que quan dibuixem fem una ratlla, fem una línia, i ells volen mantindre la línia en la pintura, no volen que se dissolga, com passa en la realitat, com estem veient-la, perquè pensen que així, d'aquesta manera, la pintura té una força, diríem, més íntegra, més pròpia. Interessant. Pues anem al primer quadre que anem a analitzar amb el nostre expert, en Ferran Bosca, i es tracta de Van Gogh pintant girassols. Atenció, perquè és un quadre que a mi m'ha impressionat moltíssim, perquè en aquest cas Gauguin fa honor, no?, al seu amic, i el mostra pintant en este llenç, en plena activitat, no?, pintant precisament un dels seus temes preferits, no?, Ferran, que són els girassols. No? Ahir tenen És curiós també, no?, perquè ahir es veu també la inspiració que tenen els dos, Ferran, en aquestes estampes japoneses que a finals de segle XIX arribaven molt, no?, a tot aquest període d'Arles que conviuen uns mesos Gauguin i Van Gogh és molt, molt interessant en la història de l'art, ja parlarem l'altre dia un poquet del tema, però Gauguin és que és un... jo comentava que Van Gogh era un pintor torpe en el sentit que li costava dibuixar, tot li costava molt, tenia molta voluntat. Sin embargo, Gauguin és el contrari, Gauguin està molt segur que ell és un gran pintor. Ell sap que és un gran pintor, està molt reconegut per l'entorn, ell és una persona orgullosa i realment és un pintor que té grans qualitats. Este quadre, que sempre m'agrada molt, estem veient lo dels colors del fons, com aquesta forma, diríem, de cloisonisme, és a dir, que cada color està aïllat, el groc, el blau, són irreals, és com un paisatge, com unes cases al fons, no sabem el que és perquè és imaginari, i després la composició, si ens fixem, està retallada d'una manera, la figura de Van Gogh està com al marge, com desplaçant-se a la dreta, la mà, el pinzell que és tan finet, els girassols que estan tan... com una abstracció, no és el que pintaria Van Gogh, que estan d'una forma en una altra dinàmica. Dóna la sensació que està en certa incomoditat, no? No sé si manifestant una miqueta també aquesta incomoditat mental, no?, que tenia Van Gogh, el mateix Van Gogh. Quan va veure el quadre va dir, este quadre sóc jo, però sóc jo tornant-me boig. Ell va fer aquesta reflexió com que ell se li anava al cap un moment, és que està mirant el quadre, està pintant, però està com en una certa al·lucinació. Ell ho reflexa d'aquesta manera. I també el tema de, si podem tornar a veure, el tema de llenç, no? O sigui, el llenç realment que apareix és una miqueta estrany, perquè no pots veure una forma definida, així no com sí que veus una linealitat final, Ferran, el tema de llenç, hi ha com cert caos, no? Per exemple, els girassols semblen que estan ja compassats, no? Com estan ja en decadència. Sí, perquè Gauguin, és que la composició està com marginant-se tot, tot està... i tot té una voluptuositat que era molt pròpia d'ell. A més, ell dominava molts matisos de color. Si veguérem l'original, en Van Gogh veguem molta pasta en la tela i en Gauguin no n'hi ha quasi capa de pintura. A voltes els quadres eren teles de jute o teles de lli, però eren teles molt vastes. A voltes, inclús quan estaven les illes en un sac, en sacs que gastaven pel sucre, pel que fora, gastava el sac, té una imprimació molt suau i es veu l'urdimbre de la tela i la pintura molt matisada, molt delicada, molt treballada a poc a poc. I llavors, aquesta forma de treballar, el que tu dius, va, diríem, les formes va treballant-les i van agarrant aquest aspecte molt...
molt retallat. En aquest moment, en el moment, crec que és de 1888, aquest quadre, en aquesta època la relació entre Gauguin i Van Gogh era bona, no? No havien arribat encara a discutir i a barallar-se, no? Aquestes famoses baralles en mitjà del camp, no? De girassols, precisament. Mai tingueren una sintonia clara, per lo que comentàvem, de que eren caràcters molt diferents. Lo que ja comentarem algo. Van Gogh tenia un caràcter molt humil, molt sacrificat, molt sensible a tot, i Gauguin era massa orgullós, era altanero, el despreciava, el tractava d'una forma... A voltes, quan hi ha anècdotes com que Van Gogh feia el dinar i després Gauguin li deia, això no se pot menjar, així has fet una mescla d'ingredients fatal, igual que quan pintes, que fas una mescla d'ingredients. Sí, sí. És molt d'un matrimoni, no? Sí, n'hi ha... En molts aspectes, no? Hi ha característiques d'un matrimoni acabat, no? Sí, ahí n'hi ha... S'ajuntaven certs interessos. Diríem que Van Gogh, el germà, li pagava perquè poguera fer aquesta obra allà on volia anar. Ell volia retirar-se de la civilització, el que estem parlant d'antimodernitat. Sí. Ells buscaven puestos rurals, puestos així, més naturals, i diríem que Van Gogh estava ahí en el treball i Gauguin, com te diria... Gauguin li interessava estar en ell perquè el germà el financiava també, i ell en aquest moment no tenia diners, tenia moltes dificultats. Ell pensava que podria triomfar en la pintura, però no va poder triomfar. I llavors estava per interessos, més que bé. I va anar un poquet a regañadients perquè li pagaven, perquè podria... Saps? I llavors la relació no va ser una relació massa triomfal i acabar com acabar. Molt bé, anem a veure el següent quadre. En aquest cas, a mi m'impressiona moltíssim aquest quadre. Quan el vas veure primer, em vas quedar bocabadat. I jo reconec que aquest quadre no l'havia vist mai. Aquest quadre és la primera vegada que fa poc el vas veure i m'has dit, això, aquesta obra, ja sé que per a mi és modernitat, perquè per a mi, jo veig aquest quadre, perfectament l'havia pogut pintar algú ahir mateix. No? Clar, estem parlant de que en 1889, atenció, fa el Crist Groc. Ahí tenen. Ahí tenen. El Crist Groc és un quadre pintat al setembre del 1889 a Portavent, a la Bretanya, i finalment el va acabar més tard, no? A Le Pondu, es coneix... És un quadre de l'època de la Bretanya, pareix que ell l'apreciava molt, perquè en algun autorretrat que se va fer ell apareix el quadre al fons. Les característiques del color, el color del sintetisme, el color aïllat. Un pintor jove li preguntava, Gauguin, què me podries aconsellar que pintara este paisatge? I deia, com veus la pradera? Diu, la veig verda, posa el verd més fort que tingues. Com veus l'arbre? Posa el roig. Sempre el color com a expressió forta. És molt, és molt... És bastant inspirador, no? És un quadre molt inspirador. A mi em sembla, per exemple, la figura de Crist, no? És una figura... pareix que sembla una caricatura, realment. Ell se basa en un Crist... No busca un realisme en l'expressió del personatge. Si veiem la imatge de l'església on estava, en Portavent, el Crist de la capella és molt semblant. És així, rudimentari, romànic, i ell no era aquest color groc, evidentment, però diríem que és interessant que, per el que diem de l'antimodernitat que jo volia comentar, com ell busca l'espiritualitat, en el fons. No la d'una creència organitzada, però inclús quan ell està en Tahití, que està pintant, diríem, aquest món arcaic de pagano, prehistòric, diríem, sin embargo, pinta una imatge, pinta imatges religioses, pinta la Verge, i la Verge és una tahitiana en el xiquet, pinta un naixement de Crist, i així també busca sempre aquest fons, diríem, espiritual, màgic, i troba en la religió. Este quadre és complementari del que tu comentaves la setmana passada, de Visió després del sermó, sí, que també és una imatge pareguda, en el sentit que és un poquet al·lucinatori. Sí. Aquesta... Oníric, no? Oníric. Així també els personatges que estan observant a Crist, també pot ser que sigui una realitat o pot ser que sigui un somni d'aixos tres personatges que estan intentant imaginar-se com seria la mort de Crist. És una visió onírica, perquè aquest Crist policromat no és normal que estigui enmig del camp. I estan les camperoles, és tot una atmosfera, l'home que està darrere, que està travessant, és tota una atmosfera quasi de somni, de visió. De visió.
Clar, és, a mi m'agrada molt, per exemple, la combinació que fa de colors, no? És un estil pensat o ell, per exemple, treballava molt la improvisació en l'aplicació dels colors? En certa manera sí, però és, jo crec que podríem trobar molta sensualitat en el color. Jo crec que Gauguin agrada perquè és molt sensual. És a dir, busca que els colors s'harmonitzen. Jo pensava, és com un tapís, però bàrbaro, sí. de estos fils de tapissos que són molt brillants. Ell va treballant d'una forma així lenta, però busca que el color siga, diríem, inclús un cert erotisme en el color, en els complementaris, en les formes, busca que el color siga molt bonic, molt, molt impactant. Des del teu punt de vista, Paul Gauguin era una persona que quan pintava jugava una miqueta a canviar, anava canviant, anava improvisant, o per exemple canviava a última hora, jugava més en un color per exemple definit, el groc és evidentment que és un color molt present en les seves obres, però ell per exemple podia empenedir-se d'un color i el mateix James canviava en el moment, o anava directe amb una idea conformada, una idea conformada. Podria ser, però jo trobo més a Gauguin com un pintor que tenia una concepció del quadre. De fet, ell és un dels que escriu, diu, se m'han acabat les pintures quan estava allà en les illes, no tinc en què pintar, m'assente i pinte en la imaginació. Jo crec que ell no rectificava moltes quadres. No rectificava. Ell feia un dibuix, tenia la composició, hi ha molts quadres on ell té els bossetos i les idees antes de dibuixar-les. Jo crec que ell anava ja en la idea clara quan ja anava al quadre. Uh-huh. I anava posant un color, potser aquest color li demanava un altre, però no és un color, no és un pintor d'arrepentiments, de modificacions dins de l'obra, no és el que buscava ell. Ell buscava serenitat, una composició equilibrada, i jo crec que ell la tenia bàsicament concebuda abans de pintar. Tant Gauguin com Van Gogh, com Cézanne, no eren experts en vendre quadres, no? No tenien eixa, eixa virtut, no? Que després els pintors que de la generació posterior sí que van tindre a l'hora de comercialitzar, no? Diguem que el comerç i l'art estaven molt, era una pintura molt que no podia entendre's en aquest moment, que no era comercial de ninguna manera. Ahí está. Van Gogh haurà pogut, alguns pintors amics d'ell que se quedaren en França, Van Gogh Gauguin agradava, però ell tampoc va saber, ell sempre canviava tant i buscava sempre coses més complicades al gust de l'època, que va vendre quadres i coses que d'Haití les enviava així i no era tant com ell voldria, però era massa revolucionari. N'hi ha una novel·la que volia comentar, la de Vargas Llosa, que és la biografia novel·lada de Gauguin, que se titula El paraíso en la otra esquina, que vindria a tot de lo de Silles i tal. El paraíso en la otra esquina, segons conta Vargas Llosa, era un xoc de xiquetes, com un corro, que xuaven i una s'escapava, sí. I se n'anava a un altre puesto on era millor el puesto per estar. Uh-huh. Entonces totes xuaven a buscar-la i anar on estava ella. I llavors ell ho relaciona amb Gauguin en el sentit de que Gauguin mai estava satisfet on estava. A lo millor s'hauria pogut quedar en França, fer una obra més comercial i tindre més èxit. Però ell sempre buscava una altra cosa. Se'n va anar a la Bretanya buscant la vida rudimentària, buscant aquesta vida rural, aquesta religió, diríem, campesina, antiga, però no estava satisfet. Se'n va anar a les illes, a Tahití. Quan arribà a Tahití ja n'hi havia allí missioneros, n'hi havia cert colonialisme francès que estructurava la societat i ell ja li molestava perquè buscava una vida, com diríem, natural del tot. Contemplativa. Se'n va d'aquesta illa, va anar a una altra illa. És l'home que no està mai... Era un nòmada artístic, no? Podríem definir-lo avui com un nòmada artístic. Sí, és un model de nomadisme en aquest sentit. Ah, interessant. I anem a per l'últim quadre, que a mi personalment també m'ha deixat flashejat, Ferran, perquè, atenció, estem parlant de Manau Tupau, l'esperit dels morts vela. Atenció. Este quadre confirma... Té tantes lectures. Tantes lectures. Confirma el que estem parlant del sintetisme, com no n'hi ha sombres en el quadre, veiem la colxa del llit, veiem les formes, estan aïllades, i un quadre narratiu, està contant-nos una història. Sí. Jo volia que veguérem este quadre, igual que el del Crist groc que hem vist abans, en el sentit de que n'hi ha sempre una espiritualitat, no és la,
Ell està contra, diríem, tota aquesta societat positivista del segle XIX, de filòsofs com Comte, de pintors, diríem, realistes que busquen el realisme. Ell va contra això i busca l'arcano en el sentit de que busca una narrativa de contes antics, de contes bàrbars. En aquest cas, si me permets, perquè arribi aquesta informació a la gent, són els esperits de la mort, que efectivament apareixen al quadre, la figura que apareix d'alta. Estupapau, eren figures, dirien, que vivien en els boscos amagats, que te podien atacar per l'esquena, que t'emportaven al món de la mort. És com l'home del sac, no? Algo paregut. Realment són ports ancestrals que totes les societats han aplicat, no?, a les seues costums, i després han aparegut en formes de relats, en forma de pintures, en forma de novel·les, i al cap i a la fi són ports comunes de tots els humans, segons l'espai geogràfic s'han adaptat d'una manera o d'altra. Ell buscava, diríem, anar, diríem, a una societat primigènia, que són societats pràcticament animistes, on hi ha els espíritus del bosc, totes aquestes coses li interessaven a ell. Ell convivia amb aquesta xica, en aquest moment, ell estava ja molt delicat, estava ja, tenia molts problemes de salut, i ell conta que arriba un dia per la nit i ella està assustada, està agitada en el llit, i mirava en uns ulls de por, i li conta aquesta història que estava, tenia por de que apareguera aquesta figura. La figura de la mort, que molt pareguda, per cert, quan si observem bé, se sembla una miqueta al personatge del Sèptimo Sello, el Sèptimo Sello, la mort, no?, que apareix en la gran pel·lícula del Sèptimo Sello, precisament és molt semblant. No? L'espíritu de los muertos vela, mos està contant un conte, mos està clavant en un món d'imaginació, d'històries, que és al final el que fa gran a Gauguin és fugir d'aquesta pintura, diríem, tradicional, objectiva, i introduir-nos en un món de fantasia, però d'una fantasia compromesa en coses greus com la mort, l'enfermetat, l'espiritualitat, tot ahí està barrejat. Perquè estem parlant d'una època on hi havia una gran creença precisament en l'espiritisme, no?, sobretot en la zona de Tahití. Sí, són el que diem, una societat animista està inspirada sempre per espírits que poden influenciar-nos i que poden pegar-nos algun susto. Sí, però que això seria un quadre molt interessant, per exemple, per ensenyar a xiquets, no? Des del meu punt de vista, no?, que la gent entenga, no?, que l'esport sempre ha existit, no?, sí, que s'han intentat manifestar l'esport, no? Clar, imagina que també, quan fas un quadre així, no?, és una forma també de soltar, no?, les teus esports interiors, no? Sí, ara veiem este quadre i quasi mos pareix un quadre decoratiu. Este quadre traslladat de Tahití a la França d'aquella època era un escàndal. Simplement una figura d'una xica en aquesta posició ja era una cosa que la societat no podia admetre. Era massa nueta i tot, i després tota la composició, tot. Era una pintura que era difícil d'integrar en aquesta societat, diríem, tradicional francesa. I Ferran, què simbolitza la part de baix? O sigui, el que està baix del llit, exactament, no? Perquè està clar que la mort o la por simbolitza la figura negra. Els estampats i les formes que n'hi ha allà, és decorativisme. Decorativisme pur. Sí, és que veiem que en Gauguin, el que dèiem abans, que sempre estem insistint, no n'hi ha atmosfera, els colors són colors molt vius, i ell busca sempre que la pintura sigui grata, decorativa, que la pintura entre pels ulls com una cosa molt suggerent. Molt suggerent. M'encanta. Bé, i amb aquesta preciosa obra de Paul Gauguin finalitzem aquest anàlisi de quadres del gran artista. Bé, un plaer, Ferran. Un plaer. A mi també sempre està bé buscar idees i renovar tot això. M'encanta, sí. Jo estic segur que tots aquells aficionats a la pintura, o encara que no ho siguin, hauran gaudit del teu anàlisi. I bé, t'esperem per al pròxim autor. Buscarem tres obres més, senyors i senyors, per a que el nostre amic Ferran pugui també fer un anàlisi, ja saben que sempre des d'una visió d'un pintor professional com és ell. Ferran Bosca, moltíssimes gràcies. Gràcies per l'oportunitat. I ara se n'anem a la cavalcata de Benetússer, per què? Pues perquè allí se'n van passar d'allò més bé, xiquets i majors. Endavant.
middle of a year and I'm sick of it. It's time for you to be right back here and I'm here for it. All that stress, gone. All that mess, gone. All them things I need off my chest, yes. Relaxation, that's what's next. Benetuser s'ha vestit de gala per a rebre avui als Reis Mags d'Orient. Un esdeveniment que compta amb una tradició molt familiar en este municipi i que dona pas a la nit més màgica de l'any. Estem amb Eva Sanz, l'alcaldessa del municipi. Conta'ns, Eva, què heu preparat per avui? Bueno, pues hoy han llegado los Reyes Magos al ayuntamiento, hemos tenido el honor de recibirlos. Los hemos acompañado a la residencia de la tercera edad de Benetuser, donde han podido saludar a nuestros mayores también en primera persona. Han cantado algún villancico con ellos y ha sido muy ilusionante. Y de ahí han venido a este centro cultural, ¿no? Donde, bueno, pues reciben en persona a los niños y niñas, cada uno elige a su rey, le pide sus últimos deseos y, bueno, siempre se llevan algún regalito en este momento. Y luego, pues de aquí nos iremos al Ayuntamiento de Benetuser, donde enviarán su mensaje real a todos los niños y niñas de Benetuser y lo harán, bueno, pues con ese mensaje de amor y de cariño para que se acuesten pronto. Y de ahí enlazará con lo que es la cabalgata propiamente de Benetuser de Reyes, que recorrerá, bueno, pues todas las calles posibles para llegar a toda la ciudadanía. ¿Qui forma part de la cabalgada? ¿Qui s'involucra en el poble per a muntar les associacions locals? Sí, claro, es importantísimo la colaboración de las entidades locales, de las asociaciones, que siempre están al pie del cañón, ¿no? Y en la que contamos, bueno, pues representantes de la Pasión, de la Coordinadora de Moros, del Mundo de las Fallas, de las bandas de música, de la Asociación de Carnavales y de un sinfín de entidades que, bueno, gracias a ellas, pues conseguimos que sea una cabalgata participativa y además, bueno, ilusionante, ¿no? Y diferente. Todos los años con ellos y esta tarde ya estaban diciendo que se les hacía tarde. ¿Y qué van a ver después? Pues después vamos a ver la cabalgata allí en la plaza del ayuntamiento y allí al lado de casa. Venga, dime, ¿a quién has venido a ver? A los Reyes Magos. ¿Y qué les has pedido? Unos guantes de portero. ¿Cuál es tu rey favorito? Baltasar. ¿Y después irás a verlo en la cabalgata? Sí. Pues a ver, he venido a traer a mi sobrino. Es pequeñito, tiene un añito y medio, pero bueno, es su primer año y ahora que se ha dado un poquito de cuenta ya de qué son los Reyes Magos y todo lo que conlleva esto de la magia, ¿no? Y la Navidad, pues bueno, la verdad que esta iniciativa que se va haciendo muchos años en Camino a tu Ser es buena iniciativa sobre todo para que los pequeños puedan disfrutar de este día y que es para ellos, ¿no? Aunque los mayores también, los más mayores, que no son muy mayores, pero se vive también de forma especial, pero para ellos es la mejor forma de poder disfrutarlo. He venido a ver los Reyes Magos y me han dado esta pelota. ¿Y después vas a ir a la cabalgata a verlo? Sí. Y dime, ¿qué les has pedido? Les he pedido una cuna para mis dos bebés rebones y pues un reloj inteligente. ¿Pero te has portado bien? No sé si me lo van a traer porque me he portado así. He venido a ver a los Reyes Magos. ¿Qué te han dado? Enséñamelo. Un muelle. ¿Y qué les has pedido tú en tu carta? Una rainbow, un reloj inteligente y una cuna para mi bebé reborn. ¿Y tú cómo te has portado? Regular. All that mess, gone. All them things I need off my chest, yes. Relaxation, that's what's next. Meditation, that's on deck. Estan llegint els últims xiquets de la recepció dels Reis Mags, on, com podem veure, i se n'han detalls i han pogut entregar les cartes d'última hora. La resta de xiquets estan a la plaça jugant i esperant a la benvolguda cabalgata, que donarà fi a l'època nadalenca i és el preludi de la nit més màgica de l'any. Bueno, ¿a quién habéis venido a ver? A Melchor. ¿Y los otros reyes no cuentan o qué? No, ya, pero nos hemos hecho la foto con Melchor y todo. ¿Y qué? Sí que estaban los otros reyes. ¿Y qué os ha dado Melchor? Porque veo que vais con regalitos. Sí, me ha dado una pelota. A mí también otra pelota. ¿Y dónde vais a ir luego? ¿Iréis a la cabalgata a verlos? Sí, sí. Pues he venido a acompañar a mi nieta y a la nieta de mi hermana porque les gustan los Reyes Magos y es una fiesta que les gusta a los niños. ¿Irán luego a ver la cabalgata? Claro que sí, ahora enseguida vamos. Bien, me gusta mucho y me lo he pasado muy bien. ¿Habéis salido con regalitos además? Sí.
¿Pero os habéis portado bien? Bueno. Eso es así. Pero los Reyes Magos me parece que se hacen un poco la vista gorda. Es un prazer, né, na verdade, não está contribuindo com a alegria que é uma festa grande, uma festa que aonde se sente na alma. Então, para mim é um prazer te transmitir a alegria, a esperança que a gente espera. Que mensaje le quiere transmitir a los niños? Pois é, o mais importante, né, que os padres estejam atentos com a questão das redes sociais, não, para que não perda de socializar entre uns e outros, não? Menos móvel e mais socialização. Menos móvel e mais parque. E parque, isso é o mais importante, verdade, mais parque. Pois, bueno, está sendo uma experiência única ver a cara de ilusão destes meninos de Benetúser, disfrutar de ver a sua majestade nos Reis Magos e, bueno, e sobre todo o que nos queda por delante hoje, não? Agora, verles disfrutar na cabalgata, y luego la larga noche de trabajo que nos espera por delante. ¿Qué mensaje le quiere dejar hoy a los niños? Bueno, pues yo creo que sobre todo en el mundo en el que vivimos hoy día, sobre todo que tiene que primar la bondad durante el año en ellos, ¿no? El colaborar entre ellos, el crecer en ese mundo más humano, más amable. Y eso es lo más importante que tienen que desarrollar durante el año. Pues es una gran alegría, porque aquí hay muchos niños y es que es difícil de explicar, porque es una emoción que se lleva por dentro y nos gusta venir todos los años a este pueblo y ver a los niños contentos y que todos tengan una participación de algo y desearles un feliz año. ¿Qué mensaje quiere transmitirles? Pues que sean como hasta ahora, buenos, obedezcan a los papás y ayuden en todo lo que puedan a los demás, que es lo importante. Una desfilada deslumbrante y una nit mágica que posarán punto y final a unes festes nadalenques inolvidables. Va a ser una noche mágica, ¿verdad que sí? ¡Sí! Esta noche seguimos la luz de la Estrella de Oriente por las calles de Benetúser. Una luz de esperanza y de amor que llena vuestros corazones. Hoy en esta cabalgata queremos ver la magia que hay esta noche en vuestros ojos. El brillo de la felicidad y de la bondad. Sabemos que habéis sido buenos este año. ¿Os iréis a dormir pronto? Esta noche seguiremos a luz, a la Estrella de Oriente. Perdón. Os pedimos que dejéis agua para los camellos, para que podamos aguardar durante toda la noche. E correr a força, e será uma noite muito larga. Na manhã no seguinte, desfrutar de todos os regalos, com ilusão, e tentaremos chegar a todas as casas para cumprir com nosso desejo. Os acordais de nós outros, manhã por lá, manhã, hein? Volei a trair o mensagem etiquetas. A gente entendeu que Ana promete atacar Jesus e será complicado, mas confio em vocês. Quero que se ofereça e esta que eu não podemos fazer a magia que esperei. Podeis confiar em vocês? También tenemos un mensaje para el mes mayor, para los padres, madres y adultos, que hoy estén en esta plaza. De verdad, deseo que el chiquete,
etiquetas van a tener tres cosas. En realidad tendrían que escoltarlo. Que mueva, que te va a caer otra vez. Porque las aguas galletas, no, ya tenemos luego la pau y el amor, es que el amor necesita. ¡Escoltar la aguas, wow! Son tiempos difíciles, de guerras y conflictos que no deseamos. Hagamos un esfuerzo desde nuestras casas, desde nuestras escuelas, para poner paz, no discutir y buscar soluciones. Tres humildes magos de Oriente acudiremos a cada una de vuestras casas. Pero no olvidéis que lo más mágico de esta noche es el universo que sois vosotros, los niños y las niñas que habitan nuestro planeta. Sois el futuro. ¿Nos acompañáis en esta cabalgata? ¡Sí! Gracias a todos y a todas y que tengáis una gran noche de Reyes. Ara a Carlet, i és que el ple de l'Ajuntament ha aprovat inicialment el pressupost de 2024 que ascendix a 13.894.000 euros, un increment al voltant de 1.411.000 euros respecte a l'any 2023, que per cert suposa un augment de l'11,3%. Per a parlar d'aquest pressupost volem donar veu el dia d'avui precisament al partit de Compromís de Carlet, en este cas a Carla Cepirán, portaveu i secretària local de Compromís. Carles, què tal? Benvinguda. Moltes gràcies per convidar-me. Bueno, com hem vist, hem fet un repàs ràpid, no?, del pressupost que s'ha aprovat, sí, al voltant de 13.894.000 euros, i voldríem saber, primer que res, quina és la vostra opinió. Vale. En un primer moment, és el primer pressupost, aleshores hi ha una reproducció del pressupost anterior, en gran part podem estar d'acord perquè són els pressupostos que nosaltres presentarem en el 2023, però sí que hi ha uns xicotets canvis que per a nosaltres són línies roges i fa que nosaltres votem en contra del pressupost.
Pensem que és un pressupost que s'ha fet molt ràpidament, sense una previsió, una organització i una gestió. L'alcaldessa deia que són els tècnics qui fan els pressupostos i que per això doncs, bueno, hi havia algunes propostes que s'havien de revisar, però són els regidors i les regidores els encarregats i encarregades de revisar les partides, de veure on van els diners, quines són les partides que falten, i nosaltres pensem que part de les errades que senyalàrem en les comissions informatives venien per una falta de previsió de gestió. En aquest cas, els comptes municipals de Carlet han comptat amb els vots favorables de Partit Popular i de Vox i en contra del Partit Socialista i de Compromís, correcte? Correcte. Bueno, ahí està el tema, no? Quins sí. vots han sigut a favor i en contra, exactament? Nosaltres bueno, votarem en contra, el Partit Socialista en contra i Vox vota a favor perquè tenia dues rectificacions que el Partit Popular va considerar tindre en compte, que nosaltres pensem que va ser perquè l'alcaldessa no utilitzara el vot de qualitat perquè faltava una regidora del Partit Popular, sí. aleshores eren 8 i 8, 8 govern, 8 oposició, i per no utilitzar en els primers pressupostos municipals que ells feien el vot de qualitat, va acceptar propostes del grup de Vox, quan una de les propostes és un pla de millora de la il·luminació de Carlet, que ja havien fet, que ja està fet i que no tenia ningú sentit tornar-ho a pressupostar per a fer la mateixa feina que ja està feta. Aleshores pensem que va ser simplement per no utilitzar el bo de qualitat. Per no utilitzar el bo de qualitat. Anem a parlar també d'un tema que a mi personalment m'encanta, que és el Teatre Siglo, que està en vies de recuperació. Sí. Enhorabona a la gent de Carlet, tinc ganes ja d'anar a veure una funció al Teatre El Siglo. En aquest cas s'han consignat 777.500 euros, és una bona quantitat. Sí, el Teatre Siglo, des del nostre partit, des de Compromís, és un teatre que estimem moltíssim, que molta de la nostra gent anava al teatre i que tenen moltíssimes ganes de poder recuperar i tornar a imaginar estar allí. Ens agrada que estigui pressupostat aquests diners per al Teatre del Siglo, un projecte que nosaltres començàrem, que nosaltres gestionàrem i, de fet, en la legislatura anterior fèrem un concurs d'idees per a veure quina havia de ser la rehabilitació del Teatre del Siglo, perquè, clar, és un teatre que en la grandària actual n'hi ha que tindre molt en compte pues, que s'han de fer pues, vestuaris, el tema dels bancs, el tema dels espais, que abans hi havia una normativa i ara hi ha una altra. Aleshores sí que se buscava un poc que fora també teatre i espai polivalent per a fer també altres coses que es facin que l'espai pugui ser utilitzat moltíssim, perquè ja tenim un teatre xiner. Aleshores el Teatre del Segle pensem que ha de recuperar aquesta essència i al mateix temps ser un espai polivalent. O sigui, que en junte també, no? O sigui, el que seria la forma tradicional, arquitectònica, que se manté, aquesta façana preciosa que sí. encara té, no? I al mateix temps pues, que actualitze, no? Totes les mesures de seguretat. Per cert, important, això és un missatge no només per a Carlet, quan se rehabilita un teatre, quan se faci un teatre de nou en les localitats, tingueu en compte la il·luminació. Me referís a la il·luminació, a lo que és el trust, trust, diguem, la gent que fem teatre, pues el trust és tot el que seria la plataforma on van penjats els focos per a il·luminar l'escenari, que moltes vegades els arquitectes se'ls oblida. El pressupost se'ls oblida i de sobte arribes allí i dius, oi, per què el foco està mal col·locat o està a una distància que no és idònia, etc. No, important, Jo crec que és important també que quan se facin aquest tipus de reformes, en aquest cas com el Teatre del Siglo, se tinguin en compte experts, no? Gent que entenga realment com funciona un teatre. Totalment, inclús la il·luminació i l'equip de so, que ara, per exemple, és una cosa que nosaltres ja estarem mirant en la legislatura anterior, quan estàvem en el govern, perquè el Teatre Xiner, on està l'equip de so que està dalt, s'escolta fatal. I és perquè, si anem a qualsevol teatre, si ens fixem, l'equip de so sol estar baix i al mig. Correcte. I són coses que també s'han de tenir en compte. Són coses que s'han de tenir en compte. Sí. De totes maneres, jo no cine, perquè veus teatres que tenen 200 anys i tenen una forma de reverberar, una acústica espectacular, i fan teatres de vegades o centres culturals que són bastant deficients i se sent horrorós, se sent mal, vull dir, la importància de que hi vagin experts, sí. no, Carla? Totalment. Passem a un altre tema també, dins dels pressupostos, perquè s'han consignat, atenció, 20.000 euros a dos esglésies de sí. Carlet. Això va ser una de les línies que nosaltres pensem que no ha de ser. Així sí que voldria aprofitar per a dir, nosaltres tenim un gran respecte per el treball que fan les nostres parròquies,
però això no significa que puguem estar d'acord que part dels diners que ve del programa d'emergència social es passen en una nominativa a l'Església Catòlica perquè siguin així elles qui gestionen aquestes ajudes socials, quan l'Ajuntament ho ha de fer a través de serveis socials i és qui té la capacitat i la competència de si la seva companyia elèctrica es donen de baixa, poder reclamar a través d'un informe i dir, perdoneu, és una emergència social, s'ha de donar la llum per això, a que puga de forma particular pagar menjar, pagar llum o pagar lloguers, i aquestes coses pensem que s'ha de fer en un criteri professional, que són serveis socials i que ha de ser una gestió de l'Ajuntament. Per què? Pues perquè són diners públics, per tant, ha de ser l'administració pública qui gestiona aquests diners. I pensem que ha de ser pues, serveis socials qui lidere aquestes ajudes. Un aspecte més que consideraries destacable en aquests pressupostos que s'han aprovat, Carla? Nosaltres estem contents d'alguns projectes que hem iniciat nosaltres, com pugui ser, per exemple, la FP Dual, que és un projecte que vaig iniciar des de la regió d'Educació, el CERS Caní, també és una cosa que nosaltres pressupostàrem i que han continuat, però sí que és de veres que hi ha com el tema de l'Església, o per exemple, per primera vegada també les bandes, no? Diuen, hi ha una diferència entre les dues bandes de Carlet, no? Entre la Unió i l'Artística, que són les nostres bandes, a les que també reconeguem el seu treball, i li preguntem al regidor de Cultura i per què aquesta diferència econòmica. Diu, no, és que l'alcaldessa anterior ens havia promès 2.000 euros i els anem a recuperar ara. Clar, si això és l'argument, dis-me que te fan falta, dis-me que t'has previst això, que aneu a fer aquestes activitats, però no me digues que hi ha una promesa electoral d'abans i que per això ara te poses molt més diners en una banda que en l'altra perquè... Bueno, no ho he dit, però el regidor de Cultura, que és el que contestava la pregunta, era també en aquest moment el president també de la banda, de la banda que ha sigut beneficiada econòmicament. Quina és la relació, per exemple, en uns ajuntaments poden trobar gent que té una enemistat visible, clara i evident, però per exemple, en l'Ajuntament de Carlet, quina és la relació que teniu, per exemple, entre tots els components del consistori? Jo podria dir que és bona, no és mala, independentment de les nostres idees polítiques, jo crec que no és mala. Sí que és de veres que hi ha línies en les que no s'ha de permetre i el nostre treball és fiscalitzar i hem de fiscalitzar perquè és la nostra responsabilitat, però sol ser bona. De fet, el company de Vox, que no és de Carlet, deia, diu, ostres, acaba d'arribar i hi ha un molt bon rotllo així. I clar, és que nosaltres estem acostumbrats a ser persones amables, respectuoses, independentment de la nostra ideologia. Però nosaltres, per exemple, en qui guardem també molt bona relació és el Partit Socialista perquè venim de cogovernar i la veritat és que governarem molt de respecte, també molta estima, perquè van ser 4 anys durs de govern, recordem, una pandèmia incluïda. Aleshores, són moments que uneixen moltíssim i que treballarem molt ben equip. Ja per finalitzar, quin missatge llançaries als carletins i carletines que estan veient-nos? Des de Compromís per Carlet apostem per uns pressupostos equitatius, en igualtat d'oportunitats i que intenten tindre una perspectiva progressista per al nostre municipi. I bé, pensem també que aquests pressupostos han eixit tan ràpid i mal perquè considerem que l'alcaldessa, la que també és diputada d'Hisenda, no ha dedicat el temps suficient als pressupostos municipals perquè ha estat encarregada, evidentment, dels pressupostos de Diputació. I pensem que ha de passar molt més temps en el nostre poble per a garantir pressupostos sense equivocacions que han hagut i que han hagut de ser solventats abans del plenari i que treballen de valentment per als pressupostos i pels interessos dels carletins i carletines, que per més que les coses vagin bé en Diputació, com no estiguin bé en el nostre poble, les coses no van a funcionar bé. Moltíssimes gràcies, sí. Carla Cebrián, portaveu i secretari d'alcalde de Compromís, el desitgem el millor. Gràcies. Bon any 2024. Feliç any, moltes gràcies. I bon any també a tots els carletins i carletines que estan veient-nos des de casa, us desitgem el millor. I ara ens deixem en uns espais publicitaris i tornem de seguida, ja saben vostès que estem a Grup Televisió. Els últims dos dies de l'any, de l'any passat, perquè ja passava molt de temps, però fa no res, es van realitzar, lògicament, algunes Sant Silvestres, no? Perquè la gent se va disfressant i s'ho ha passat d'allò més bé, no? Normalment són curses molt curtetes, 3-5 quilòmetres, on poden participar majors i menuts. Hem una Sant Silvestre molt especial perquè han recaptat fons que precisament van destinats a l'asil de Sueca.
i veïnes d'Albalà de la Ribera han dit adeu al 2023 amb pas ferm i esperit solidari a la 37a edició de la Sant Silvestre Solidària. Una prova que, com és habitual, ha tenyit de color i diversió els carrers de la localitat. Cursa que a una solidaritat, esport, conciliació familiar, on participa tot el poble, què suposa per a l'Ajuntament? Tot un orgull per el que ve. Per a l'Ajuntament, el continuar col·laborant en aquest club esportiu com és Sant Peus, com bé has dit, 37 edició ja, una carrera solidària, una carrera en què reunís a tota la gent, a xiquets, ara tenim la primera carrera, en els xiquets xocotets, després tenim la dels majors, possiblement s'esperen quasi 1.000 participants, però jo sobretot vull ficar en valor la gent que va participar de manera solidària per als més necessitats i en el que respecta al club, tot el suport i sobretot tot el reconeixement per continuar apostant el fer aquesta carrera l'últim dia de l'any, és de les poquetes carreres que se fa el dia 31, continuar apostant per aquesta carrera, continuant apostar per una cosa tan solidària com és la recollida d'aliments per a les més necessitats i que disfrute la gent, que vinga a gaudir d'aquesta carrera sin albalat i els esperem en la 37, que és enguany, la 38, tots els anys. Sí, la veritat és que estem molt contents i molt il·lusionats. Jo personalment ha sigut una carrera de la que fa molts anys que sempre he participat, però enguany per a mi és un poc especial perquè m'estrené com a regidora d'esports. Val? Pues cal dir això, que és una 37a edició, que l'organitza sempre Sant Peu, que és un club de 10, que és molt fàcil treballar en ells, estem molt contents de tota la feina que hem fet. I res, pues esperem que siga un èxit. És una carrera solidària, no té ningú aport econòmic, l'aport és un quilo de menjar no perible que després se dona a una associació benèfica. Val? Que millor manera d'acabar l'any gaudint de l'esport, que és el que més ens agrada. És la primera vegada que corres? No. Quantes vegades has corregut ja? No ho sé, encara. Bueno, i què te pareix? Bé. Què t'han donat de regal? Una medalla i una motxilla. I has vist que anava dins de la motxilla? Sí, xutxes i una botelleta d'aigua. Tornaràs l'any que ve a córrer? Sí. Venim tots els anys a ajudar a replegar els aliments. Entonces, al ser solidària, la gent ve a replegar el seu dorsal i quan arrepleguen el seu dorsal depositen un quilo d'aliments perecederos. Entonces, això ho deixem a la gent més necessitada. A qui va destinat este any els aliments? Este any va destinat a l'asilo de Sueca dels Abuelets.
Aquesta és la 37a edició i l'objectiu ha sigut despedir l'any o acomiadar l'any divertint-se i de totes formes ajudant també a la gent més necessitada perquè és gratuïta completament la carrera. L'únic que demanem és que la gent porte una bolseta de menjar que no siga perible, que no es pugui fer ruïn, per després repartir-lo en els més necessitats. No sols és per adults, els xiquets també tenen cabuda? Sí, evidentment, amb intentar sempre, com t'ha dit antes, despedir l'any, però conciliar també, perquè la família vinga tota junta així al Balat a despedir l'any. Fem dos carrers de xiquets i entonces, més o menys, obliguem els pares i els abuelos i a tot a que vinguin a veure la carrera. Una iniciativa que involucra tot el poble. Tot, exactament. La idea és això, despedir l'any, practicant deport i divertint-se, perquè ja veuràs que ve molta més gent disfressada. Evidentment hi ha sempre un grupet que és el que vol guanyar, però tot el resto de la gent ve a divertir-se i a passar-s'ho bé. Molt bonic. De què vas i com l'has triat? Vaig de Son Goku i perquè de xicotet m'agradava molt una sèrie que es diu War of the Drac i pues així estic en els disfraç. Què tal ser el primer? Com te sents? Bé, satisfet i cansat. M'ha agradat. M'encanta correr i pues m'encantaria que vingueren tots a esta carrera. Me sent molt orgullosa i ha fet un gran esforç. T'has preparat molt per a aquesta carrera? Sí, molt. Convides a que l'any que ve tots els xiquets del Balat vinguin i participin? Sí, i vingueu i que se'ho passeu molt bé. Solidari i un poc d'esport que després toca el sopar i s'augmenta molt. Com veu ser l'ambient? Molt guai, aquesta carrera sempre té un ambient molt guai. Molta animació, la gent se disfressa, està molt guai. És una oportunitat per a despedir l'any en unes risses. Sí, per a despedir l'any en risses, entre amics. Nosaltres som una colla, som un club de córrer de Sueca i som mogolló de gent i per a fer esport. Família, benestar, salut i com pots veure així en el Balat ho vivim molt tots els anys. Ella és el primer que va fer la distància adulta perquè fa molta il·lusió fer-la amb mi i a mi també, ella per suport. Mira. Estàs preparada? Sí. Sí? Tot un comboi fer-la amb la mamà, no? Sí, sí. No serà el primer però no l'últim any. Segur. Quan enguany n'hi ha més ambient ja, és que clar, els últims anys el del Covid estava molt parat, però la gent ja té moltes ganes de passar-ho bé i disfrutar cada moment. I molt que millor manera d'acabar l'any que aquesta, jo pense que no n'hi ha, disfrutant de la salut, sobretot, que és el que necessitem.
Què suposa per a tu acabar l'any d'esta manera? Home, pues molt guai, perquè vindre així al Balà, que feia molts anys que venia, no havia pogut guanyar mai, perquè així sempre n'hi ha un nivell molt fort. L'any passat va guanyar el meu company Carlos, i enguany volia intentar-ho jo, a veure com anava. Mira, ha anat molt bé. Com has vist l'ambient? Molt bé, així en este poble sempre n'hi ha una festa impressionant, en totes les carreres que organitzen, bé siga el Gran Fons que fan, enguany no l'han fet, però sempre fan un espectacle de carreres. Bueno, Laura, guanyadora de la Sant Silvestre, enhorabona, com t'has vist? Moltes gràcies. M'he trobat bé, que al final avui jo venia a gaudir, venia a disfrutar de l'última carrera de l'any i ja està. Com has vist l'ambient? L'ambient molt bé, molt bé. Sí, tenia moltes ganes de tornar perquè feia com 10 anys o això que no venia i l'ambient de les últimes Sant Silvestre de l'any sempre és espectacular. Res ha pogut frenar esta marea que ha complit un any més amb la tradició i ha disputat la carrera més divertida de l'any. Una festa esportiva que diu adeu al 2023 amb passió, determinació i un gran esperit solidari.